Què voleu que faci, president? Com a val de medar si pensaria la rebel·lió, us vaig donar la meva paraula, ara no puc fer res. Ja quasi em firmava comissari general del desorden públic. Ja no era jo comissari general del desorden públic. Hi havia desordre públic. Tots vam estar de passats, perquè la CNT els caps estaven de passats, tots. No hi havia autoritat. Creieu que en García Oliver i en Durruti manaven alguna cosa? No manaven res. Tots estaven de passats. Tots. Govern, comissaria, organitzacions, tothom estava de passats. No hi havia res a fer, és molt diferent. Jo no podia ordenar al meu guanyes a disparar contra el poble que havia lluitat al seu costat aquell dia. I és com que si no veïn, si els dono aquesta ordre, no. La FAI penetró en la Generalidad fuertemente armada, entre ellos García Oliver, Durruti. Yo soy uno de los que van en comisión a encontrar a Companys, presidente de la Generalidad de Cataluña. Haciendo la proposición a Companys de que nada de gobiernos, sino un comité de las milicias que se encargaría del orden revolucionario a fin y efecto de, naturalmente, acabar de vencer el fascismo. Y Companys mismo nos dice, ahora vosotros habéis dominado la situación, implícitamente, diga lo que quiera, Escofet es el presidente que dice esto, Companys. En eso no era tonto, sabía bien lo que había pasado, se dio cuenta. El poder ha cambiado de manos y es vuestro. Verá que vosotros quedáis aquí, yo iré a luchar contra el fascismo donde se pueda y donde sea útil. No estaba asustado porque Companys nos conocía bien a nosotros y sabía que nosotros no éramos una pandilla de energúmenos como nos presentaban ciertas publicaciones interesadamente. Nosotros no queríamos quedar allí, ni tomar el poder, porque no nos interesaba el poder. Nosotros no podíamos establecer la dictadura anarquista, Dictadura y anarquismo son dos palabras que se pelean entre sí, no? Senzillamente. Davant d'aquesta confusió, què calia fer? Reprendre el govern, crear una crisi, fer un nou govern, difícil que tingués autoritat en el país, crear un nou organisme, quin organisme, qui el representaria, i tot això, fins que es va crear el comitè de milícia antifranquistes, va ser realment, com hi diuen, molt confús. A la primera reunió jo vaig plantejar el problema de quin tipus de revolució s'havia produït en el país. Qui ha fet aquesta revolució? I Aurelio Fernández, que també era un dels elements més significatius de la CNT, de la FAI, va dir: esta revolución, como siempre, la han hecho los piojosos. ¿Qué era el gobierno? El gobierno fue el comité de milicias, que no lo digo con orgullo, sino lo digo con hasta pesar, porque yo era todo. Yo era poder ejecutivo, poder legislativo, poder judicial. Todo dependía del comité de milicias. Incluso cuando había algún acto público de alguna trascendencia, venía Companys para que vieran que éramos amigos, que podían tener confianza en él. Que él me decía, ¿te acuerdas? Cuando las elecciones, todo el mundo conmigo, tal cual, ahora nadie se fija en mí. Pues yo quiero que se fijen para que tú hagas alguna tarea. I a mi que me dejen en lo mío. El comitè de milícies és una mica la part folclòrica de la revolució, no? Folclòrica en el sentit de que la gent exagera. El comitè de milícies estava supeditat sempre, encara que no ho hagués, amb el govern de la Generalitat, encara que no tingués la força del govern de manar-lo, perquè en certes coses manava el comitè de milícia i no manava el govern de la Generalitat. Companys tuvo la habilidad de decir que el comité de las milicias mismo sería presidido por un consejero de la Generalidad, formando parte de la Generalidad. El comitè de milícies no tenia ni una pela, no tenia cap poder
a la indústria, ni al comerç, ni a les finances, ni al govern de la República no ni 5 cèntims per comprar ni un cartutxo, tot això a la Generalitat. És a dir, el comitè de milícies representava una cosa popular. El comitè de milícies va representar molt temps la voluntat de vèncer i de guanyar la guerra, no? Va reaccionar molt durament el president quan es va donar compte que es cometien excessos i que hi havia morts absolutament inútils i assassinats que ja no eren de tipus revolucionari, sinó que eren venjances personals i fins i tot produïts per l'afany de guanyar diners o de robar joies. I venia al local on estaven reunits les milícies, que t'he dit era l'Institut Nàutic, i amb veu de gran exaltació i de gran indignació ens deia: heu de fer els possibles per